Senyores i senyors, bona tarda. Amics, avui, 10 de setembre de 1983, us saludem... Aquesta primera emissió va ser alegal. Fins al 26 de desembre del 83. Bon dia. Bona nit. Senyores i senyors, benvinguts, bona nit. Són una miqueta tard, les 10:02 de l'1 de... Canal. Avui a les 9 del vespre comença pel canal 47 de l'UHF l'emissió en període de proves del canal.
Hola, bon dia. Té fantasia, té bon humor, li agrada el cinema, li agrada l'esport, música i festa i actualitat. Amb ella va sempre ben acompanyat. Això és TV3 i t'agradarà, tu no has de fer res, només connectar, i és tan fàcil connectar amb TV3. I t'agradarà, tu no has de fer res, i és tan fàcil connectar amb TV3. Té fantasia, té bon humor, li agrada el cinema, li agrada l'esport, música i festa i actualitat. Amb ella va sempre ben acompanyat. Això és TV3 i t'agradarà, tu no has de fer res, només connectar, i és tan fàcil connectar. I és tan fàcil connectar, i és tan fàcil. I és tan fàcil connectar amb TV3. Desitgem un agradable descans. Bona nit.